Més llibertat per a triar el col·legi. El criteri de domiciliació canviarà a l'hora de baremar l'accés als centres públics i concertats. S'implantarà el districte únic, és a dir, s'amplien les zones establides, augmenten les opcions dels pares de decidir on volen educar els seus fills i la competitivitat entre els col·legis. Vamos a ampliar las zonas para la elección del centro de cada familia, que en muchos casos va a coincidir con el propio municipio. Con eso garantizamos la libre elección de las familias para el centro donde tengan que cursar sus hijos. Així han rebut els xiquets de Quatretonda el president de la Generalitat. Més de 50.000 professors i 773.000 alumnes comencen este curs escolar. Els d'infantil seran la primera generació plurilingüe de la Comunitat Valenciana. Inicien formació en anglès, valencià i castellà. Hoy empieza la primera generación plurilingüe en la Comunidad Valenciana. Hoy 45.000 niños han empezado el curso, pero sin embargo, quizá ellos no sean conscientes de que son la primera generación dentro de una nueva etapa en la Comunidad Valenciana. I més novetats. Es posa en marxa el contracte programa en 500 centres per a combatre el fracàs escolar i nous criteris també en l'assignació d'ajudes socials, llibres de text i transport escolar. Prima la renda i s'incorpora el rendiment acadèmic.